ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Hachiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid alè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid alè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Bé, avui ja hem acabat les classes. Ara em queda treballar en la taverna. No sé per què et queixes tant, Yoichi, si tu sempre estàs de braços plegats. De vegades eres una miqueta roïn, Kazuma. Moltes gràcies pel compliment. Vinga, mengem alguna cosa abans de treballar. D'acord, tinc gana. Yoichi, si menja tant al final m'engreixaré. Ah, que s'engreixarà! Ara veuràs! Mare meva! T'agarraré! Tancat per un imprevist. Caram! Està tancat. Quina llàstima. Matasaburo. Què vos passa? No feu eixes cares, xiquets. Hi ha cap problema? Voleu tastar alguna cosa d'estes? Endavant! El repte de la sopa que no es refreda. Impressionant! Pots preparar qualsevol cosa en este carro. Sí. Em dedico a recórrer el país servint plats deliciosos als meus clients. Es pot dir que sóc un cuiner errant. Que estrany, no ho havia sentit mai. Molt bé, d'això es tracta. En qualsevol moment, en qualsevol lloc. Menjar japonès o xinès. Puc preparar qualsevol cosa. I això em converteix en un cuiner errant. Impressionant! Amb quina habilitat mou les pales! Ah! Allà van 3 racions de fideus fregits amb algues nori. Fa bona olor. Endavant, tasteu-los. Este sabor! Com descriure'l? Deliciós! La salsa té un aroma i un sabor perfectes. Els fideus també estan en el punt just. I els ingredients que han triat són el de les fires de tota la vida. I tant! És el sabor de fires de la infància. Quina delícia! Què em dieu? No és suficient que el menjar siga bo. S'ha de pensar també en les persones que se'l menjaran. Caram! Això ho he sentit dir abans, veritat? El sabor es troba en el paladar de cada persona. L'originalitat és la clau de la bona cuina. I això? Sí, això. Eixes són les coses que diu el rei del gust. A la recerca del sabor perdut. Això què vol dir? Un moment! Què dimonis eres tu? El meu nom és Matasaburo. Soc Matasaburo dels sabors. Matasaburo dels sabors? M'haguera agradat
tastar eixos fideus fregits. I com és que eixe jove sabia eixes frases típiques del rei del gust? Això ens agradaria saber. Quan van voler preguntar-li, ho va desaparèixer de colp. Però cap la possibilitat que ell sàpia on podem trobar el rei del gust. Col·legi Sequiba. Atenció, bon dia, xiquets. Vos recorde que el pròxim 1 de juny se celebrarà el 40è aniversari de la nostra estimada escola. De manera que vull que treballem junts. Quan dic que treballem junts, vull dir que incloc els de primària, secundària i batxillerat. Tots junts serien completament ple. Són tan cutres com sempre. No aprendran mai. Què passa? Director, he portat el nou alumne de la meva classe perquè el conega. Moltes gràcies. Vinga, passa, jove. On està? Passa alguna cosa? Bé, fa un moment estava així amb mi i ara ha desaparegut. Aula de treballs domèstics. Quina passada! Com es nota que saps fer-ho? Ja n'hi ha prou. Podríeu ajudar-me i no quedar-vos de braços plegats, no? Escolta, que em guanyi la vida cuinant curri. No pense fer-ho gratis. I a mi m'agrada més menjar-me'l que preparar-lo. Què passa? Sí, què passa, sí? Estan tots... Endavant, endavant. Sempre endavant, endavant, endavant. Preparem amb gràcia el curri que ens agrada tant. Amb estos bastonets en un 3 i no res. És ell! M'asseguro dels sabors. No pot ser! Endavant, endavant. Sempre endavant, endavant, endavant. Preparem amb gràcia el curri que ens agrada tant. Però què dimonis fa amb això? Preparem amb gràcia el curri que ens agrada tant. Endavant! Què fa? Bastonets preparats. Mireu, xiquets, tots bocabadats. Però què fa ara? No ho veus, Misuko? Són els bastonets Nankin, una classe de malabarismes molt populars que arribaren de la Xina. Són una manera de cridar l'atenció dels clients perquè els compren. Ixen molt en la tele. Però no els fa servir com els altres. Endavant, endavant. Sempre endavant, endavant, endavant. Això que veig sembla pols de curri. Si apartes la vista només un segon, apareix una meravella tan gran com el món. Tenia el ganivet amagat dins? I ara les verdures, que són les més madures. Carloteta, cebeta, totes les verdures juntes agafades per les puntes. Endavant, endavant, sempre endavant, endavant, endavant. Si pugem una miqueta, pugem una altra miqueta. La torre de Tòquio està molt quieteta. La torre queda feta un nyap i els ingredients cap a la sopa van de cap. I ara només falta esperar per a sopar. Que tots vosaltres tingueu un bon dia. Espera un moment. Havia oblidat les espècies. És impressionant. Ha preparat un pla de curri mentre feia malabars amb els bastonets. Com deu estar això? Està boníssim. Mira, quina oloreta més bona. És una meravella. Té un sabor incomparable. Tens raó, és la primera vegada que tasto una cosa igual. Fins i tot és millor que el de Yoichi. Ho lamento, però crec que sí. Molt bo. És el millor que t'ha estat mai. No n'hi ha més? M'asseguro. A què deu haver vingut? Ha arribat l'hora de dinar. Prepareu-vos. Quina pinta que té això, a dinar! La teua mare és una cuinera excel·lent. Què et passa? Yoichi, no em digues que encara penses en eixe tio. He sentit que és un alumne nou, però no l'havia vist mai en cap lloc. Per què sempre apareix on estem nosaltres? I totes les voltes prepara algun pla diferent. La veritat és que aconseguís uns sabors excel·lents.
I també fa uns malabars impressionants. On deu haver après a fer això? Yoichi! Et regalo el meu dinar. Bon profit. Fins després. No sé quina mosca li ha picat. Ai, mira la parelleta. Escolta, t'he dit que no. No tingues vergonya, home. Kazuma! Esgrill, però què fas tu també per ací? Te'l done, pots menjar-te el meu dinar. Mira la parelleta. Oblida'm, vols? Notícies escolars. Notícies d'última hora. Una cosa que no s'ha vist mai està passant en la nostra escola. Quina cosa? Deu tractar-se d'alguna de les seues fabades habituals. Mireu això. Mai ningú no ha volgut dinar en el menjador, però avui està de gom a gom. Però si el menjar en l'escola és tan roïn que no ve mai ningú. Què dimonis passa ara? Mitsuko! I tu, Grill, es pot saber per què esteu menjant ací? Veureu, estava així perquè ens han dit que els fideus udon estaven molt bons i teníem gana. Per això ens heu donat el vostre dinar, veritat? Estan així perquè cuine jo. Una altra vegada, Matasaburo? El següent, fideus amb tofu fregit. Què vos sembla el meu èxit? Este katsudon de Matasaburo és excel·lent. Heu tastat l'ensalada d'algues wakame? Yoichi Ajiyoshi. Escolta, fins ara tu has sigut el millor cuiner d'esta escola, però això ja s'ha acabat. Espera, Yoichi, calma't. Pensa-ho bé abans de parlar. El menjar d'avui, el curri d'abans i sobretot els fideus fregits de la paradeta són plats deliciosos i senzills. Sí, la veritat és que em recorden alguna cosa. Jo també m'he fixat en això. Matasaburo, qui eres tu en realitat? Bé, vos ho diré. Sóc el deixeble de Genjiro Murata, el rei del gust. Què has dit? Què has dit? Que tu eres el deixeble del rei del gust? Exactament. Però això no pot ser, és impossible! El que vols dir és que no te ho creus? Si ho eres, dis-nos on el podem trobar. Em vaig trobar el rei del gust mentre recorria el país intentant aprendre noves tècniques. Inútil! Quins ràmens més roïns! Escolta, això no es pot menjar. Els fideus estan blanets i el caldo és tan picant que no es pot ni tocar. Això és el que els dones als teus clients? Està segur que el problema no està en la seva boca, senyor? Què dius? Ara veuràs! Qui eres tu? Aquella va ser la primera vegada que el vaig trobar. Ell em va ensenyar el talent i l'esperit que necessita un cuiner per ser bo. Fins que un dia... Matasaburo. Sí? Has sigut capaç de suportar molt bé este dur entrenament. No siga tan amable amb mi. Ha arribat el moment d'ensenyar-te el més gran secret del sabor. Observa la meva tècnica secreta. Els bastonets Nankin. Endavant, endavant. Sempre endavant, endavant, endavant. Bastonets de Nankin, endavant. De tots els peixos, en quede amb eixos. Quina destresa! Impressionant, rei del gust! Vols provar a fer-ho tu? Ui, però són uns bastonets d'acer. Així és. A partir d'avui has de fer-lo servir per progressar. D'acord. Des d'aquell dia em vaig sometre a un entrenament duríssim que em va portar fins al límit.
Una nit, el rei del gust em va parlar d'uns altres cuiners. Matasaburo. Conec un cuiner, Yoichi Ajiyoshi. El seu talent brilla tant com eixes estrelles del cel. Em va dir que es tractava d'un jove capaç d'enfrontar-se a qualsevol dificultat sense oblidar mai la seva passió i la seva originalitat. Quan em va parlar així de tu, vaig voler comprovar fins on eren certes les coses que el rei del gust deia. Vols dir que has vingut fins ací per a desafiar Yoichi a una batalla de sabors? Exactament. Yoichi, què respons a això, Ho tinc tot ben clar. Accepta el teu desafiament. Ho tinc! Quina gran notícia! Yoichi Ajiyoshi, l'heroi de l'escola, contra l'alumne nou, Matasaburo dels sabors. Vos avellís por esta lluita entre titans de la cuina, companys? Sí! Molt bé! Espereu un moment, perquè això no és el que jo... Yoichi, no deu ser que tens por de perdre davant dels teus companys, veritat? Què dius? Jo no tinc cap problema a cuinar davant de qui siga. No em fa por ningú. Ni jo tampoc en tinc. Lluitaré fins on faça falta. Ja la tenim. Sempre es deixa dur per l'orgull. Decidit. Perfecte. I quin plat preparareu els dos? El que cuinarem. Els dos serà... Fideus udon. Senyor director. Per què vol que siguen fideus udon? Bé, tinc una bona raó. Com ja sabeu, el menjador de l'escola està lluny del meu despatx. Si encarregui un bal de fideus udon amb tofu fregit, quan arriben al meu despatx, estan pràcticament freds. I els fideus s'han fet blanets. Encara que només siga una vegada, m'agradaria disfrutar d'un bal de fideus calents en el meu despatx. Sí, senyor director. L'entenem perfectament. Vos ho agraïsc. De manera que, d'ací a una setmana, el dia de l'aniversari de l'escola, tindrem ací una batalla de sabors. Quines són les condicions? Escolteu, es tractarà d'una competició d'entrega a domicili. Director. Batalla de sabors. Tarda molt, no? Ah, mira, ve per allà! Quant de temps? 11 minuts i 58 segons. I abans? 7 minuts i 10 segons. Maleït mocós, cada vegada fas una marca diferent en el recorregut de l'escola. Mitsuko, ja no puc córrer més. Però què dius, cap de sura? Vinga, una altra vegada. No vull! Taverna Albada. Del menjador al despatx del director hi ha més o menys 10 minuts. Molt bé, ja han passat. Què passa? No res. Els fideus udon s'han fet blanets i la sopa s'ha refredat molt de pressa. La cebeta està quasi desfeta i tot el plat sembla que estiga massa cuit. Però he calfat el caldo tant com he pogut i la ceba l'he posada fresca en l'últim moment. Ja t'entenc, però està clar que no poden estar tan bons com acabais de fer. No deu haver algun truc per aconseguir-ho. Bravo! Avui vos parlaré de com es preparen els deliciosos fideus udon. La preparació dels fideus udon es remunta a la Xina. Es preparen amb farina de blat, aigua i sal. Primer es fa una pilota i després s'esclafa fins a tindre una pasta fina anomenada wonton o wonton en cantonès. Diuen que té este nom perquè quan se li afegeix caldo sembla que surt com els núvols en el cel. Quan es trasllada el significat al japonès, la paraula es pronuncia undon, el perfum dels núvols, i a base de repetir-lo, undon, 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 undon. Undon! I esta és la història! Yoichi, per què no demanes a Kazuma que t'ajude una miqueta? A Kazuma? Si treballeu els dos junts, estic segura que tindreu alguna bona idea. No puc fer això. El cas és que no podré ajudar-te, Yoichi. Kazuma! Per què no? No sigues tan mala persona, Kazuma. És que m'han nomenat jurat del concurs. Tu formaràs part del jurat? Sí, m'ho ha demanat Matasaburo. De manera que potser no podré ajudar-te. Ho lamente de veres. Obri bé els ulls perquè Matasaburo està molt segur d'ell mateix. Ho sé. Faré tant com puga, Kazuma. Permís, podem passar? Som de les notícies de l'escola. Què voleu? Yoichi. Sí? Perdona que et molestem, però volem saber la teua opinió sobre la batalla contra Matasaburo.
D'acord. Allà va la primera pregunta. Com és que tens una mare tan guapa? Caram! Quines coses! De manera que estàs convençut de poder guanyar Mr. Ajiko en esta batalla? Per descomptat. A mi no em fa por Yoichi Ajiyoshi. Vos ha quedat clar això? Esta vegada el deixaré fet un nyap. Esta vegada et deixaré fet un nyap. Esta vegada? Què vol dir amb això? Encara no has trobat la manera de fer que els udon no es refreden? No. Fixa't en això. Em sembla que tot el món està al menjador. Si vols, pots anar tu també, Mitsuko. A on? Al menjador. Si vols, ves a menjar allí. Si estic així és perquè vull estar així. Deixa'm en pau. Tens raó. Molt bé. Taverna Albada. Ja estic així! Què és això, mare? Matasaburo ha vingut fa un moment i ha deixat estos fideus udon per a tu, Yoichi. Què dius? Què és el que pretén aconseguir amb això? Com pot ser que els fideus siguin tan flexibles? No només són flexibles. Estos fideus estan vius. Matasaburo! Endavant, tasta'ls, Yoichi! Deliciosos! L'harmonia dels fideus amb el caldo és magnífica! Com ho deu haver aconseguit? I este emblema... Ara t'adones d'això, Yoichi? Així és. He tardat mitja hora a portar este bol des del menjador de l'escola fins a la teua taverna. No pot ser! Ha passat mitja hora i continua tan calent i saborós. Impressionant, Matasaburo! Increïble! Però això no importa, perquè prepararé uns fideus udon molt millors que els que fas tu! No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites la tristor en els gargots de la paret. Queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un amic que et donava la mà. No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites